L'ONG Juntos por Senegal prepara una matinal de futbol solidari. La iniciativa repeteix l'experiència després del bon resultat de l'any passat. El 10 de juny reunirà al camp del Mas de Tous a les categories més menudes del Vaivonense i els equips del València, Llevant, Júcar i Cracs. Entre els assistents es rifaran balons com estos firmats pels jugadors del València. L'entrada són 2 euros que van destinats a l'ajuda a Senegal. El año pasado se hizo ese matinal y era muy... La gente han cooperado bastante y ese año lo organizamos otra vez y queremos que venga más gente, que sea una cosa súper grande y que sea más interesante. Y yo invito a todo el pueblo, que venga todo el mundo, que será una cosa muy divertida. L'ONG Juntos por Senegal s'ha constituït fa pocs mesos, però ja ha desenvolupat diferents accions d'ajuda a Dakar amb l'objectiu de generar treball allí. No som una ONG d'ajuda humanitària com moltes que n'hi ha per ahí, som una ONG pel desenvolupament. Hem alquilat una casa i allí l'hem adequat per muntar allí com tallers i això perquè la gent, les dones i això, tinguin una feina. Però primer les hem tingut que instruir, o sigui, com un cursillo perquè aprenguen a cosir i això, i els homes també hem pensat en ajudar-los i, per exemple, enviarem un contenedor per barco en el que anava mogolló de material d'obra, puntals de tot tipus i a part altres coses que ens dona la gent tot solidàriament. I això a ells facilita treballar en millors condicions i de tot. Per al qui estiga interessat en formar part de l'ONG hi ha diferents maneres d'ajudar. Les reunions són el primer dijous de cada mes a les escoles parroquials. Els membres de l'ONG invitem a la gent, si vol apuntar-se com a soci, que l'ajuda no és sols econòmica. Si algú vol aportar econòmicament alguna cosa és benvingut, però pot aportar el seu treball, si se dedica, per exemple, a una activitat i se li dona bé alguna cosa i ens interessa per qualsevol cosa, o col·laborant en preparar les activitats que fem, solidàries, per moltes coses. El dissabte 10 de juny tenen una d'aquestes oportunitats de ser solidaris acudint al Mas de Tous i col·laborant amb la seva entrada en esta matinal de futbol. 1, 2 i 3!